El Club Tenis Malgrat jugarà les finals del Campionat d'Espanya. Serà contra el Valladolid el proper diumenge a les pistes dels val·lisoletans. Els malgratencs han passat a les finals després de vèncer el Club de Campo Villa de Madrid en les semifinals per 6 punts a 3. La victòria en les semifinals ha portat una altra alegria als tenistes de Malgrat, ja que els ha permès ascendir directament a segona divisió. El Club Tenis Malgrat és l'únic del Maresme que enguany participa al Campionat d'Espanya de tercera divisió. És el segon any que la juguem, té un cost molt important a nivell de tot, social, econòmic i tot, i el club ha apostat per això, llavors per nosaltres és molt important. I a nivell, per exemple, a nivell de Maresme som l'únic club que hi participa, i a nivell de Maresme no hi participa només que nosaltres, per nosaltres és molt important doncs, defensar tant el tenis malgrat com el tenis maresmenc, doncs, poder assolir la segona categoria del tenis no? nacional a tots els nivells. A la primera categoria juguen tots els, diguéssim, els millors, no? Barcelona, que estan al Nadal, bueno, tota aquesta gent. Les semifinals s'han jugat durant aquest diumenge a les pistes del Club Tenis Malgrat després que la setmana passada s'anul·lessin per culpa de la pluja. La jugaven els tenistes del primer equip del sènior masculí. Eren a 9 partits, 6 individual i 3 dobles. Cada partit guanyat donava un punt al club al qual pertanyia el jugador guanyador. El Club Tenis Malgrat n'ha guanyat 6 i el Club de Campo Villa de Madrid 3.